Xigri, em fa molta il·lusió que, aprofitant el viatge a Ucraïna, haguem muntat aquest superet tots quatre per conèixer-nos. Eh, noies? Va! Queca? Va! Lo Xigrinski. Quica? Molt de gust, com menja la paia, eh? Ara parleu de les vostres coses, que nosaltres parlem de futbol. Va! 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 Sembla que s'avenen, eh? Collons de gat que costarà. Quatre en una taula i jo sóc l'únic que parla. Sóc el cambrer. La mare que em va matricular. Què diu? Ah, si volem vi. No, no, gràcies, no. No, jo prefereixo llet de la queca. Va. Ja Oite. Lleteta de la queca. Oh. I aleshores l'esquilen i la queca diu... Eh? Que t'he dit només les puntes, morinot! Escolta'm, triguen molt, no? La mania que tenen d'anar juntes al lavabo. I jo tinc molta gana, tu. Eh, ve aquest segon o no? No. No. Estàs bé, no te'n vagis, queca, guapa. Però llavors, si tu estàs bé... Quica! Quica! Va, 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 Xigri, no exigeris, home, que és una ovella. No se li pot tenir tant carinyo a les bèsties. I tu no miris, que si no, després no pots dormir. Eh, turonet meu, sí. Perquè si no vols dormir, què passa? Que t'he de comptar humanets, eh, que sí? Aquest gag és una ficció. Per fer-lo, no s'ha maltractat cap animal. El xai que menja Puyol és... de plàstic. Uns collons de plàstic, està boníssim, eh?